Serà una liada. Per això ja està gravant. Vale. Llavors, Pues, quan vulguem, ja. escolto una mica tallat. No sé si sóc jo. Sí? No, però jo crec que s'escolta bé. Va. S'escolta així, però bueno. Mentre no falli, tot bé. Vale. Vale, doncs comencem ara. És un silenci, començo. Bones amigues i amigues de Fórmula Ràpida. Estem aquí en un nou episodi del nostre podcast on repassarem aquest cap de setmana passat que hem tingut molt de motor i especialment, moltes victòries de pilots espanyols, de pilots locals i del qual parlarem avui amb l'Adrià Herrero. Què tal? Com estàs? Tot bé. Què tal, Eric? Doncs, hem tingut un cap de setmana molt mogudet, amb categories de tot tipus, pràcticament, perquè hem tingut motos, hem tingut Fórmula 1, hem tingut, multitud IndyCar, amb victòria local, que parlarem endavant, i sobretot amb una Fórmula 1 de la qual parlarem molt perquè han passat moltes coses. I, sincerament, crec que ja era hora de tindre una Fórmula 1 una mica més entretinguda que aquestes dues primeres cites inicials i amb un Gran Premi d'Austràlia que ens va brindar una victòria inesperada, sens dubte, de Carlos Sainz, pilot de Ferrari, amb un doblet inclús de l'escuderia de Maranello, després de que passés el que crèiem i anàvem comentant en episodis passats que era impossible, que Red Bull i Verstappen fallessin. Però ha arribat aquest dia, 2 anys després, ha passat bastant de temps, i ha fet que tinguéssim un Gran Premi d'Austràlia entretingut i almenys amb resultats més diversos, més diferents del que estàvem acostumats. Carlos Sainz, 16 dies després de ser operat d'apendicitis, va guanyar la seva tercera victòria a la Fórmula 1 i fa que Ferrari es posi a la part pràcticament de Red Bull en aquest campionat de 2024. A continuació parlarem de tot això i moltes altres coses que van deixar el Gran Premi d'Austràlia, també el Gran Premi de Portugal de MotoGP, però abans, Adrià, quines són les novetats d'aquest cap de setmana? Hi ha hagut forces, no? Doncs sí, Eric, tenim moltes notícies que hem tingut durant aquests últims dies, no? I comencem amb la notícia de que Toto Wolff contempla Sainz com a candidat per substituir a Hamilton a Mercedes a 2025, no? I ho ha fet amb les següents declaracions. Els que estan disponibles o que podrien ser interessants per a nosaltres tots tenen arguments al seu favor, ja siguin molt joves, ja siguin madurs en els seus millors anys o també Carlos Sainz, o sigui que especifica el pilot espanyol que podria ser una opció per Mercedes. També tenim que Christian Horner estaria considerant l'arribada d'Alonso a Red Bull, ja que, segons publica el mitjà alemany F1 Insider, Horner vol Alonso a Red Bull l'any vinent i seria un dels principals candidats per substituir a Pérez, ja que de moment ja que el mexicà acaba contracte aquesta temporada i de moment tampoc acaba de convèncer l'equip austríac. També més sobre Fórmula 1 tenim que de cara al Gran Premi del Japó, Iwasa correrà els primers entrenaments lliures amb l'equip RB, per tant el pilot japonès es pujarà a l'UBEcar 01 substituint a Daniel Ricciardo, i doncs l'equip tindrà una dupla completament japonesa. També una altra notícia sobre l'equip Red Bull, que a part de Fernando Alonso doncs no descarta a Carlos Sainz per l'any 2025, i és que, com ja he comentat, Sergio Pérez acaba contracte també, però també s'haurà de veure què passa amb Max Verstappen i tota aquesta situació que hi ha dintre de l'equip Red Bull, amb aquesta guerra interna que podria fer que alguns membres de l'equip marxessin. També important de cara al Gran Premi de Japó és que Toto Wolff no estarà present, com ja ho porta fent durant 2 anys seguits, i aquest serà el tercer. També més notícies sobre Red Bull i RB és que
Helmut Marko no, ha ficat ultimàtum a Daniel Ricciardo, no? I s'ha dit que Lawson podria substituir-lo a partir del Gran Premi de Miami, així que Ricciardo té els grans premis de Japó i Xina, no? Per intentar convèncer doncs, a Marko i mantenir el seu lloc dintre de l'equip. No? També tenim notícies sobre MotoGP des de Ducati. Creuen que Márquez i Bagnaia doncs, tenen suficient experiència per tenir més compte i evitar accidents com el del Gran Premi de Portugal, i també que Fermín Aldavé fitxa per Ducati i pujarà a MotoGP l'any 2025 amb un contracte de 2 temporades amb un dels equips satèl·lits de la marca italiana, encara per definir. Per altra banda, Eric, també hem tingut novetats en l'esport local durant aquest cap de setmana. Comencem amb la notícia que Liam San Juan i Jordi Galera dominen el trofeu català de resistència a terra, ja que el diumenge passat va tenir lloc la celebració de la quarta prova d'aquest campionat a Torrelles de Llobregat, on van participar 54 equips distribuïts en 4 categories, que eren RS Júnior, RS Sènior, Màster 40 i Màster 50. Per tant, l'equip de Liam San Juan i Jordi Galera van destacar la categoria RS Júnior i van completar el podi José Manuel Pellicer i Alfredo Pellicer, i en tercer lloc van quedar Guillem Socarrats i Nil Rojas. També tenim una notícia sobre Àlex Palou, ja que va guanyar el repte del $1.000.000 de la IndyCar el passat diumenge, que consistia en una innovació de la IndyCar que no influïa en el campionat, però sí en un gran premi econòmic que més o menys s'aproximava als $2 milions. Per tant, Palou, que va ser el guanyador, va emportar $500,000. El segon va ser Scott McCaulin, que va guanyar $350,000, i Joseph Newgarden va guanyar $250,000. També vam gaudir del campionat de Superbikes al circuit de Montmeló, amb Toprak Kasratlioglu guanyant 2 curses, i també Álvaro Bautista va aconseguir superar el seu company d'equip i líder general Nicolo Bulega per emportar-se una important victòria. I finalment també destaca que Jordi Vilardell va guanyar la pujada al Cobert 2024, on hi van haver un total de 44 vehicles inscrits, i Jordi Vilardell de l'equip de Montcar, des del primer moment ja es va veure que tenia un gran potencial i va guanyar la prova, a més d'establir un nou rècord de temps a la pista. Molt bé, Adrià, realment cap de setmana amb moltes notícies. Com bé has dit, també tu vas estar a les Superbikes allà a Montmeló. Com vas veure allò? Bon ambient, no, per allà? La veritat és que va estar molt bé, i de fet vaig veure bastanta gent i bastant ambient per les grades, i la veritat és que hi van haver unes curses molt interessants, i al final és un campionat molt gran dintre del motociclisme, i també hi havia molt ambient pel paddock, i em va sorprendre la quantitat d'assistència que hi va haver. O sigui, hi havia moltíssimes activitats per tots els públics. La veritat és que molt complet el cap de setmana. Sí, vaig estar l'any passat també a les Superbikes, i una bona iniciativa del circuit per incentivar un augment de públic amb aquesta categoria, amb les Superbikes. I bueno, continuem. Segurament us haureu donat compte que avui som 2. Ens falta l'Arnau, que no ha pogut estar amb nosaltres. Li enviem una abraçada des d'aquí, si s'està veient, clar. I bueno, anem una mica per matèria, i per matèria comencem amb el Gran Premi d'Austràlia, que, com hem dit, ens va portar moltes emocions, ens va portar molts temes dels que parlar, i m'agradaria començar especialment, Adrià, amb Carlos Sainz, perquè, parlàvem en l'últim episodi que no sabíem ben bé si podria arribar a córrer aquest Gran Premi d'Austràlia. Recordem que el van operar d'apendicitis d'urgència enmig Gran Premi d'Aràbia Saudita. No el va poder disputar, tenint que pujar Oliver Bearman al cotxe de Ferrari, i tenint aquest 0 en el campionat, a la prova de Jeddah. Vam arribar a Austràlia amb dubtes encara, tot i així ja veient un Carlos Sainz que semblava que aparentment anava a córrer. Ho va fer,
però és que a sobre ho va fer segurament en un dels caps de setmana més complets que podem recordar del pilot madrileny. Sembla que aquesta apendicitis que li han tret allà a Aràbia Saudita li ha tret també pes al cotxe, no? Perquè ha volat, va quedar segon a la classificació del Gran Premi i, només començar, adelantament a un Max Verstappen, que ja en parlarem, però el vam perdre pel camí, però és que després ningú es va poder ni tan sols apropar al pilot madrileny. Va tenir un ritme impressionant durant tota la cursa, va dominar de principi a fi, podríem arribar a dir, i sens dubte el que a mi més em sorprèn és que ni tan sols el seu company d'equip, Charles Leclerc, es va poder acostar una mica, ni per ordres d'equip ni per pur ritme. Simplement Sainz estava un pas més endavant aquest cap de setmana i això va fer que arribés a la tercera victòria. Així que cap de setmana molt destacat de Sainz. No sé com ho has vist tu, com ho has viscut també, aquesta revolució de Sainz en aquest últim any a Ferrari que comença molt fort. Sí, de fet, em va sorprendre una mica ja la segona posició a la quali perquè es va dir que no estava gaire clar, no, si podria pujar a la quali perquè no s'acabava de trobar del tot fi, no? Però al final sí que ho va fer. I no sé, realment el pilot, Carlos Sainz li he vist una projecció bastant important, o sigui, crec que comença o sigui, el veig molt millor que anys enrere, no? No sé si, perquè, per exemple, hi ha pilots que el talent el tenen i com jo, que és, per exemple, Leclerc, no? que a les quals doncs, fa uns temps sempre increïbles. En canvi, jo Carlos Sainz el veig un pilot més de treballar, no? Durant el dia a dia i la veritat és que la seva projecció la veig espectacular i jo crec que ja s'està consolidant, no? Com un dels pilots a tenir en compte perquè és que ja ho està demostrant, no? Amb actuacions com l'any passat a Singapur, que a mi em sembla el que va fer allà va ser espectacular, no? La intel·ligència amb la qual va fer aquella cursa i després aquest cap de setmana on és que jo crec que de fet és un cap de setmana on si hagués estat Max Verstappen potser era dels tres que hem tingut fins ara el que haguéssim tingut més dubtes perquè amb Sergio Pérez durant la cursa el seu ritme no va acabar de convèncer del tot, però és que igualment, o sigui, venia de patir aquesta apendicitis no fa 2 setmanes i va poder arribar al límit no a Austràlia i després et fa una actuació com aquesta jo no sé si a l'equip Ferrari doncs ara s'estaran tirant dels pèls no, per haver fitxat a Lewis Hamilton no, i haver fet fora el pilot madrileny, però sí que jo l'estic veient que cada vegada és millor i més ràpid. Doncs sí, realment és que és el que tu comentes, no? Una progressió que al llarg dels anys s'ha vist a l'alça i que ha arribat a un punt àlgid, jo crec, aquest any, no? Perquè hem començat aquest 2023, o sigui, 2024, perdó, amb 3 curses, una se l'ha perdut, però és que les altres dues ha quedat per davant de Leclerc, suposadament el primer pilot de Ferrari. Però és que a part se'l veu amb un ritme, amb una energia, amb unes ganes de seguir treballant, però a la vegada de seguir demostrant el que tu també deies, no? Que s'ha de consolidar com a pilot top d'aquesta Fórmula 1 de l'actualitat i a sobre en un moment clau, perquè jo crec que el context en el que estem aquest any a la Fórmula 1 és un moment important, hi ha molts canvis fills de contracte i segurament hi haurà molts canvis l'any vinent a la graella i tenim moltes portes obertes, perquè, com has comentat també, a la part de notícies, tenim un Toto Wolff que valora ja el seu fitxatge per Mercedes, tenim un Christian Horner que no li sembla que seria mala idea repescar-lo de cara a la propera temporada. Clar, hi ha portes obertes molt importants i que inclús, depèn com vagin els trets de la pròxima temporada, podria ser inclús una opció millor que la de Ferrari. I aquest ritme, aquestes actuacions, sobretot aquest Gran Premi d'Austràlia, crec que pot valdre or per pilot madrileny i penso que podria fer que Carlos Sainz
pugui optar a coses interessants en el futur. I la qual cosa demostra també que el que voldria parlar ara també, no? El fet de que Charles Leclerc, en moments claus, com podria ser el Gran Premi de Singapur, que bé mencionaves l'any passat, com podria ser aquest Gran Premi d'Austràlia, oportunitats que Ferrari ha d'aprofitar, perquè són puntuals. En l'actualitat, amb el domini Red Bull que tenim, amb tot aquest Verstappen que sembla que no es vulgui deixar ni una victòria pel camí, cada oportunitat valor. I els que les ha aprofitat ha estat les dues vegades Carlos Sainz. Aleshores, què hem de pensar d'aquest Charles Leclerc que tant promet, que tant es parla, que òbviament demostra moltes coses, no li traurem mèrit, però que sí, va completar el doblet de Ferrari a Melbourne, però jo el vaig veure molt, molt, molt lluny. Més pendent del que feien els McLaren per darrere, que realment de pressionar, inclús, bueno, posar-se a prop d'un Sainz i tindre aquella sensació d'intentar, almenys per ràdio, dir, escolta, canvi de posicions, vaig més ràpid, venen els McLaren, qualsevol cosa, no? És que no va haver-hi ni aquesta oportunitat, ni acostar-s'hi. I a mi em va sorprendre bastant i em fa pensar això que deies tu també, no? Ara arriba Hamilton. Leclerc-Hamilton segurament serà una parella molt forta, però haurà estat la decisió correcta fer fora Sainz l'any vinent de Ferrari? Sí, sí. Jo la veritat és que a Sainz el veig molt motivat i no sé si és per la situació, no? Que ara ja al veure's fora de l'equip doncs està una mica més alliberat, per així dir-ho, i no està tan pendent potser de les ordres d'equip com en aquests últims anys, no? Que potser se'l veia bueno, una mica depenent, no? De que si Ferrari li deia que havia de deixar passar Leclerc, doncs els havia de deixar passar. Ara jo potser el veig més lliure, no? I potser aquesta situació fa doncs, que sigui una mica més valent, no? Com per exemple vam veure a Bahrein, que no s'ho va pensar dos cops i va passar Leclerc. Llavors, no sé, penso que potser això li està beneficiant, no? Però igualment això, ja l'any passat, quan encara tenia contracte, doncs també ho va fer en altres situacions. Per tant, jo crec que està fent un creixement personal molt important i espero que de cara a l'any que ve doncs, estigui en un equip bo, no? Per poder seguir mantenint aquest rendiment. No? De cara al que has dit de Leclerc i Hamilton de cara a l'any que ve, òbviament és una dupla boníssima, no? I molt forta, però bé, tampoc sabem, no, com estarà Hamilton l'any que ve i bueno, com s'haurà de com començarà, no, la seva etapa de Ferrari, perquè és un nou equip, un nou cotxe, s'haurà d'adaptar i potser és més llarg, no, aquest procés del que potser sembla. I al final tampoc podem tenir en compte el rendiment de Hamilton aquest any, perquè ja sabem que quan el Mercedes no és competitiu, doncs ell es deixa una mica anar. Sens dubte, sens dubte. I realment, ara et faré una pregunta que veurem què respons, perquè jo tinc molts dubtes, però és que realment és un aspecte, un factor que ens haurem de plantejar, almenys per ara. I és que Ferrari ha aconseguit el primer doblet a Austràlia des del 2004. Va aconseguir podi tant a Bahrein amb Sainz com a Aràbia Saudita amb Leclerc. Actualment en el campionat tenim Verstappen al davant, però només a 4 punts de Charles Leclerc, 11 de Carlos Sainz. I en el campionat de constructors tenim Red Bull davant, però només amb 4 punts de separació amb Ferrari. Han passat només 3 curses. Crec que tots sabem que els favorits estan més que remarcats qui són, Verstappen i Red Bull. Em sorprendria molt a mi personalment que les properes curses poguéssim veure una dinàmica diferent de la que vam veure a les anteriors 2 curses, però arribats a aquest punt podríem arribar a plantejar-nos la hipòtesi de que Ferrari estigués viva en aquest campionat. Realment jo crec que és l'únic equip que veig amb forces ara mateix per poder plantar cara a Red Bull. No sé fins a quin punt, però tu creus que Ferrari podria lluitar
per aquest títol de 2024 o aquesta actuació d'Austràlia és una mica precipitada per anar pensant en aquestes coses? A veure, jo crec que òbviament són el segon equip destacat, sens dubte, però és algo molt complicat. Al final és això, només portem 3 curses. Jo penso, i em reitero, crec que el ritme de Verstappen en aquest Gran Premi no hagués estat en una altra dimensió com en els altres 2 grans premis. Per tant, potser haguessin sigut una mica més vulnerables l'equip Red Bull. I això, penso que potser és un d'aquests grans premis on l'equip austríac doncs, no tenia el cotxe amb tot el seu potencial, no? I bueno, ha coincidit també amb que Verstappen doncs, es va quedar fora de combat. No? Jo penso que a priori, al final Verstappen s'ha passat 2 anys pràcticament sense quedar-se cap fora d'una cursa, des de Imola, crec, o del 22, o no. Bueno, no me'n recordo. L'últim abandonament mecànic va ser el Gran Premi d'Austràlia del 2022. Sí, a Austràlia, justament. Per tant, això són coses que passen una vegada cada 100 i és això. Jo crec que el Japó i el Xina i els següents grans premis, crec que Red Bull tornarà a tenir el ritme, no? I el bon rendiment que ens han mostrat en les 2 primeres curses. No obstant això, tampoc es pot descartar res, perquè al final la Fórmula 1 passen moltes coses i les evolucions del monoplaça són molt importants i tampoc sabem com ho farà cada equip, no? El que sí és que al final vam començar les 2 curses primeres, on doncs, Verstappen ho guanya tot i està en una altra dimensió, però quedar-te fora en una fa que les coses canvin molt, perquè si Carlos Sainz no hagués perdut Jeddah, potser estaria líder del campionat, si hagués fet una actuació més o menys normal. Per tant, tot pot passar. Al final és això, són 24 curses i això no ho saps. El més normal, i com tu has dit, és que Red Bull doncs, siguin els campions tant de pilots com de constructors. Doncs ho haurem de descobrir i sobretot haurem de descobrir si Red Bull segueix sent humà o torna a ser aquella màquina indestructible que ens ha demostrat en el passat. I és que, com bé comentàvem, vam tindre el primer abandonament de Max Verstappen en 2 anys. Ostres, jo ja que era d'hora, no sabia de treure bé les lleganyes per saber que jo era real, perquè no ho semblava, que sigués possible que arribés el dia que Max Verstappen patís ja no un accident, perquè sembla ja que això sigui algo impossible, però una avaria mecànica del cotxe. Bueno, vam veure com Verstappen, abans d'aquest problema, ja era adelantat per un Carlos Sainz. No sabrem mai si hagués hagut lluita o no, però el ritme de Pérez tampoc, com tu deies, no va ser el millor en aquesta cursa. Jo crec que la situació Red Bull, ja tot el que envolta fora no és bo, però aquest abandonament, aviam com senta, aviam si pot tindre represàlies en les properes curses o si realment és un fet concret i puntual. Però realment dona molt que pensar i no sé com vas viure tu aquest abandonament de Max Verstappen, però sobretot també el ritme del Red Bull que va quedar en pista, perquè sí, Max Verstappen es va quedar fora, però el que havia quedat segon a les 2 últimes curses era Checo Pérez. Aquesta va quedar 5è. T'ho dic ara mateix, 56 segons de la victòria de Carlos Sainz. Sense cotxes de seguretat, sense banderes vermelles, sense res així que pugui fer, una mica alterar la cursa. De fet, la cursa en si va ser força tranquil·la. Checo Pérez, amb un bon ritme, hagués arribat al podi, segur. I es va quedar 5è. No sé com vas veure Checo Pérez, si va ser algun més de pilot o que el Red Bull aquest cap de setmana no hi era. Sí, doncs jo em vaig aixecar, no?, per veure la cursa, ja pensant en una victòria amb molt marge, no?, de Verstappen, i doncs va ser la sorpresa, no?, aquest abandonament, igual que també li va passar a Lewis Hamilton, que ja ho comentarem. Llavors,
Sí, jo és el que t'he comentat. Crec que l'equip Red Bull no tenia tot el potencial del cotxe durant aquest cap de setmana, però també és veritat que a que porti el cotxe Sergio Pérez, a que el porti Verstappen, doncs també jo crec que hi ha una diferència bastant important i tampoc sabem què hagués fet Verstappen si hagués estat a pista, no? Perquè al final Verstappen en totes les classificacions doncs, està ja davant, no? I a les curses també. En canvi, Pérez crec que de moment, bueno, sí, a Austràlia, no, tampoc. Pérez sí que li costa una mica més doncs, en general, no? A les quals, perquè no està a la part de Verstappen i també a les curses. De fet, l'any passat també al Gran Premi d'Austràlia no va ser del tot bo per Checo Pérez. Eh, per tant, em reitero que crec que Red Bull no tenia les millors condicions durant aquest cap de setmana pel que s'ha vist, però crec que també potser si hagués sigut Sergio Pérez el que hagués abandonat i Max Verstappen el que hagués estat a pista en la situació de Pérez, doncs potser hagués acabat més a dalt. Doncs sempre tindrem el dubte. Realment, Red Bull no ha viscut el millor gran premi en aquesta pista de Melbourne, però els que jo sí que he trobat que han tingut molt bon cap de setmana són els pilots de McLaren. I és que crec que han estat una de les sorpreses més positives, més enllà de Ferrari, òbviament, amb aquest doblet, però és que darrere venen dos McLaren. Han mostrat també molt de potencial. Un Oscar Piastri que corria a casa i va perdre el podi per poc, perquè fins i tot després de la primera parada semblava que podia quedar-se allà davant de Norris. Van haver-hi ordres d'equip i al cap i a la fi després es va veure que no tenia el ritme del seu company d'equip. Però tot i així, un primer podi de McLaren aquesta temporada. Ja és el tercer equip que aconsegueix un podi en aquesta Fórmula 1 de 2024 i mostrant també que bueno, l'any passat van començar molt malament. Aquí mateix a Austràlia estàvem molt lluny del podi i aquest any ja estem veient un McLaren que es manté una mica en la línia del final de l'any passat. L'any passat van tindre una progressió molt gran i ens va sorprendre a tots que passessin pràcticament del final al davant de la graella. Serà possible aquest any seguir fent una evolució, una progressió, intentar, per què no, acostar-se a aquest Ferrari, a aquest Red Bull que segueix endavant? Jo crec que és un pas, aquest Gran Premi d'Austràlia, i sobretot el que tinc la sensació és que tenen segurament una de les parelles de pilots més fortes, no et sabria dir, però sí de les més regulars i de les més estables a dia d'avui. Així que trobo que McLaren podria ser un aliat més per tindre lluita en aquest campionat de 2024 i no sé com has viscut tu també aquest primer podi de McLaren, que em penses si podríem veure realment un McLaren lluitar per coses més importants en aquesta temporada 2024? A mi Lando Norris i Oscar Piastri doncs, m'agraden molt i crec que dintre de l'equip hi ha una dinàmica molt bona, no? I tot és molt positiu. Jo crec que, com tu has comentat, l'any passat van començar molt malament. Crec que ara mateix la base la tenen i estan situats com a tercer equip, perquè ja vam veure que després de les ordres d'equip Lando Norris no va poder agafar Leclerc, no podia amb el seu ritme. Tot i que més o menys sí que es va quedar a prop, però Leclerc va mantenir bé les distàncies. Per tant, ara mateix els veig molt contrastats aquí. I, home, si l'any passat van ser capaços de fer aquest salt endavant tan important i tan bèstia, doncs qui sap, no? Qui et diu que no podran doncs, agafar a Ferrari o apropar-se i ficar en alguna cursa amb problemes a Red Bull, no? Al final jo crec que el potencial ho tenen. És un equip que durant molts anys han tingut molts bons projectes i han aconseguit coses molt grans a la Fórmula 1. Per tant, crec que, com tu has dit, doncs aquest Gran Premi ha sigut una mica com per dir estem aquí, estem tercer cotxe, com a tercer cotxe, bastant clar, i això que jo crec que ara el que han de seguir mirant endavant i crec, com tu has dit,
no sé, jo crec que és de les millors duples de la graella, perquè a mi Òscar Piastri m'agrada molt i crec que des del primer moment ho està fent molt bé, no? En alguns grans premis estan molt igualat amb Lando Norris. En aquest sí, perquè va fer una estratègia diferent a Lando i després li van intercanviar posicions, però crec que el projecte està molt bé ara mateix i segur que si segueixen endavant doncs poden aconseguir grans coses. Al final, evolucionar un cotxe doncs, és una carrera a fons, no? I al final també et pot sortir bé o et pot sortir malament. No saps quin equip et pot sorprendre i potser el que ha començat a Bahrein primer o qui sigui, ha començat en una posició, potser acaba la temporada en una completament diferent, com ja hem vist en diferents moments, com per exemple amb McLaren l'any passat. Doncs sí, realment la carrera per l'evolució serà segurament el que tindrem que tindre més en compte a partir de les properes curses. I és que ara viatgen a Japó, després a Xina, però més endavant ja comencem a tindre aquell tour europeu on els equips normalment és on comencen a portar els primers packs d'evolucions més importants. I un dels equips que segurament espero, pel bé de tots, que ho estigui començant a fer i a estudiar per portar-ho bé, és Aston Martin. I és el següent equip del que vull tractar perquè, bueno, vam veure un cap de setmana força fluix. Al principi, el divendres, semblava que podia prometre bastant, amb uns entrenaments lliures força competitius de l'equip britànic, però la cosa es va anar afluixant, va anar una mica desinflant, no? Aston Martin, fins al punt de quedar pràcticament últims en Q3, novè i desè, i després en una cursa on es va veure bastant evidenciat que bueno, no tenen el ritme de Ferrari i McLaren aquest any, estan molt lluny, bastant lluny. Però és que, a més, Red Bull ja ni ho comento, òbviament, però a part, jo crec que estan ara mateix en una mica en la lluita per aquella quarta posició amb Mercedes, no? I trobo que segueixen faltant coses al cotxe d'Aston Martin, perquè es veu clarament que Fernando Alonso sempre és el que ha de treure una mica més, sempre és el que ha d'intentar treure els resultats més competitius i, clar, òbviament, Lance Stroll no li volem treure mèrit als seus resultats. Aquest cop, bueno, pel que comentarem ara més endavant, va quedar inclús per davant de Fernando Alonso, però, sens dubte, el pilot espanyol és el que acaba traient el suc d'aquest cotxe, és el que acaba intentant treure resultats que pràcticament les màquines poden pronosticar, i que aquest Gran Premi d'Austràlia pues, anava una mica per aquest camí. Va aprofitar molt bé el cotxe de seguretat virtual, amb la parada boxes, i va acabar aguantant tot un George Russell per quedar sisè. Un resultat que bueno, jo trobo que ja era molt més del que podríem haver esperat d'Aston Martin aquest cap de setmana, però que al final va originar-se tot segurament la polèmica del cap de setmana, una polèmica forta i que impressiona bastant, perquè trobo que, no sé què penses tu, Adrià, és, bueno, almenys per mi, una de les injustícies més grans que he vist en molt de temps, perquè tots tindrem la nostra opinió del que va passar. Per posar-ho en un context, suposo que tothom aquí ho haurà vist, no? Però a l'última volta del Gran Premi d'Austràlia, George Russell, mentre perseguia Fernando Alonso, va acabar perdent el control del seu Mercedes i xocant amb violència contra el mur. Més endavant, la FIA va decidir penalitzar amb 20 segons a Fernando Alonso per suposadament, bueno, ho van explicar d'aquella manera, però a fi de comptes jo crec que va ser per provocar un brake test, que jo crec que pocs veuen aquest brake test a les imatges que tenim, però sobretot per, bueno, afluixar més de la compta en el revolt on els va accidentar George Russell, despistar-lo, per dir-ho d'alguna forma, i provocar aquest accident que va tindre el pilot anglès. No sé què en penses tu, Adrià. Jo realment ho veig força justet, per no dir-ho una mica això, fora de lloc, no?
Sí, bueno, primer dic que el mateix George Russell va dir després de l'accident que havia estat culpa seva, o sigui, un error de pilotatge, i després crec que la FIA s'ha de replantejar moltes coses perquè no pots, no sé si el de Solov, de la Fórmula 3, que Sí. va fer, eh, bueno, no li va agradar una acció d'un altre company, no? I se li va apropar molt al cotxe i va començar a moure's de manera bastant agressiva per la pista. Llavors li van ficar 3 posicions i Podem arribar a dir que el va fer fora de la pista? A sí, propòsit? sí, Perquè era sí. el que semblava, no, realment? Li van ficar 3 posicions i això ho vull comparar amb que, per exemple, la classificació de la Fórmula 1 a Pérez li van ficar 3 posicions per impedir a Hülkenberg. Llavors m'estàs valorant exactament igual les dues accions quan no tenen res a veure i a Alonso li fiques 20 segons. Vull dir, al final a Alonso li has ficat 20 segons per aquesta acció i a Lewis Hamilton li fiques 10 segons quan quasi envia a l'hospital a Max Verstappen al Gran Premi de Silverstone al 2021. Per El va tant, enviar, de fet. sí, sí, però quasi, bueno, algo més greu, no? Però al Sí, no, final no. crec que accions que són completament diferents es penalitzen de la mateixa forma i algunes que són més greus no es penalitzen tant com altres que tampoc són per tant. Llavors jo crec que no s'estan prenent les millors decisions i no sé si també ha tingut algú que veure, no? Que Johnny Herbert estigués dintre dels comissaris de la FIA. I, bueno, són moltes coses, però crec que les decisions que s'estan prenent no són correctes i amb això de Solov i Pérez, aquesta comparació crec que s'evidencia, no? Que no s'està fent bé la feina. Doncs sí, no, realment crec que és un tema que podríem tirar-nos hores parlant, no? Perquè no pot ser. No trobo... És que no hi ha per on agafar-ho, sincerament. O sigui, 20 segons en Fórmula 1 ho hem vist molt poc en els darrers anys. De fet, és que no sabrien ni arribar a pensar una sanció de 20 segons. S'han vist De fet, accions... Sí, digues? perdona, Eric, que de fet, que ara m'he recordat, tot el que vam veure a Jeddah 2021 amb Verstappen i Hamilton, tot el que va fer Verstappen, no, Per no, exemple. no el van penalitzar tan greument com Alonso i no té res a veure. No, és que refet allò és un break test de veritat, no? Tots vam arribar a veure que Max Verstappen allà sí que va frenar, no sé si per xocar contra Hamilton, però sí que va frenar enmig d'una recta. Fernando Alonso, al cap i a la fi, bueno, és un gat vell, no? Té les seves pròpies tècniques per defensa. Ho vam veure en aquella defensa brutal en Checo Pérez en el Gran Premi de Brasil de l'any passat, i té els seus mètodes, i alguns passen pues, això per frenar més en unes curves, agafar més acceleració en altres, intentar sortir més ràpid per defendre's a les rectes. Al cap i a la fi, jo crec que a les imatges es veu clarament que George Russell té molt de marge de maniobra. Per molt que freni Alonso, no és aquella situació que te'l trobes de cop i te'l menges. L'aire brut, una mica inesperada, millor la marca, o sigui, perdre una mica la referència de frenada, això es pot entendre. Ara, encasquetar 20 segons a un pilot, segurament la sanció més gran que hem vist en Fórmula 1 en els darrers mesos, que ja dic, no recordo res igual, i quedar-se tan amples, i quedar-se, bueno, doncs ho hem fet, i més com el que tu deies, no? Després de veure com un pilot de Fórmula 3 fa fora un altre enmig d'uns lliures i li donen només 3 posicions de penalització. La FIA sempre ens ha donat molt que parlar, sempre ha tingut molta polèmica en boca i no sé si és que els agrada realment que parlem d'ells, que és fer-se notar d'aquesta forma, però trobo que la Fórmula 1 no m'estranya que a vegades vulgui separar-se d'aquesta entitat perquè fan les coses de forma una mica qüestionable, si més no. Bueno, no sé si vols dir comentar alguna cosa més. Jo et deixaria, si vols comentar alguna cosa més sobre la FIA i aquesta sanció, tot teu,
No, volia dir que sobre Aston Martin crec que de moment del que portem de temporada, crec que parlant de Lance Stroll, crec que ha estat un cap de setmana bastant sòlid i crec que tampoc se li podia demanar gaire cosa més perquè al final jo crec que va portar el cotxe on havia d'estar i sí que Alonso, si no hagués estat per la sanció, doncs un cop més hagués portat el cotxe per davant de les seves possibilitats, ja que bueno, sí que és veritat que al final George Russell va tenir aquest accident, però jo crec que si no l'hagués tingut, doncs Alonso l'hagués aguantat, no? I res, jo crec que ara mateix Aston Martin no està en terra de ningú. Crec que a McLaren i a Ferrari els té molt lluny i crec que per darrere tampoc veig... Bueno, a veure, Haas sí que ho està fent bé, però tampoc veig que hi hagi una amenaça molt important, no?, per perdre la cinquena posició en el campionat de constructors. Per tant, crec que s'han de focalitzar, no?, en intentar mirar cap endavant i a veure si els propers paquets doncs, ajuden, no?, perquè sí que van portar unes petites actualitzacions a Austràlia, no?, però ja vam veure sobretot a la cursa doncs, que amb el ritme de McLaren i de Ferrari no hi havia res a fer. Per tant, crec que bueno, confio, no?, en que es pugui millorar una mica, però tampoc esperaria, no?, increïbles millores que portessin Aston Martin d'estar on estan doncs, super endavant, però crec que marge de millora sí que hi ha, però clar, tot també depèn de les millores i el que milloren els de davant. Veurem aquest Aston Martin si va millor en les properes curses, si porten novetats. Però ara vull continuar també amb, podríem dir, la polèmica secundària d'aquest Gran Premi d'Austràlia, perquè si el plat fort se'l van portar a la FIA amb aquesta sanció d'Alonso el diumenge, divendres en vam tindre una altra de les decisions d'aquestes controverses que ens trobem en Fórmula 1. Que al cap i a la fi, Fórmula 1 sempre és sinònim d'esport, perquè ho és, però també és sinònim de negoci. I el negoci molts cops importa més que l'ètica i la moralitat, segurament. I aquest cap de setmana ens vam trobar amb el cas de Williams i una decisió que segurament, bueno, jo crec que al cap i a la fi tots l'haguessin pres igual, però a uns i altres no els ha semblat tan bé. I és que, bueno, per posar una mica en context, a tothom, Alex Albon va estrellar el seu monoplaça a la jornada dels lliures de divendres. Un accident semblant al de Russell, realment, però que va ser molt fort i va acabar trencant el xassis. Un xassis que, per posar-ho també una mica així en context, és la part fonamental del cotxe. Un pilot no pot córrer amb un cotxe que no estigui el xassis en completes condicions. Què passa? Que normalment els equips en porten un tercer de repòs per si passen situacions com aquesta, però Williams es va trobar amb el cas que a l'altra punta del món, que no estem parlant aquí d'Europa per poder-lo portar en un moment, a l'altra punta del món no tenien un tercer cotxe preparat. De fet, ja es parla que per Japó no tindran tampoc aquest tercer cotxe, s'haurà de reparar aquest d'Àlex Albon. Però per continuar el cap de setmana amb un sol cotxe, que hauria d'haver estat Logan Sargent l'escollit perquè era el seu cotxe, que per un cop ell no havia estat el que havia estrellat el monoplaça, Williams va decidir baixar-lo a la banqueta i pujar a Alex Albon la resta del cap de setmana. No sé què en penses tu, Adrià, d'aquesta decisió. Jo personalment trobo que és una decisió dura, que segurament els directius i el propi Albon els hi haurà fet mal prendre aquesta decisió, perquè crec que enfonses a un pilot que ja moralment no té que anar massa fi i que segurament no hagués fet els resultats que ha fet Alex Albon tant dissabte com diumenge. Ara bé, tampoc ha servit de tant pujar Albon perquè Williams se'n va d'aquest cap de setmana amb un total de 0 punts, que era el mateix que segurament hagués aconseguit amb Logan Sargent al volant del cotxe. Què en penses d'aquesta decisió i una mica també d'aquesta situació de Williams, una mica delicada, que jo crec que alguns no ens arribem a esperar? Sí, jo l'entenc perquè al final la zona baixa està super apretada i cada punt és super important i a més tens l'equip RB que ara
amb la setena posició de Tsunoda ha aconseguit uns punts increïbles, també amb Haas, que des de feia... Bueno, ha aconseguit puntuar doble des de fa bastant temps també, i també doncs, l'equip Williams veu que s'escapen, no? I que ells es queden encara doncs, enrere amb 0 punts. L'entenc, no obstant això, crec que no és justa, perquè al final Logan Sargent tampoc no té gens de culpa de que Alex Albon tingui aquest accident ni que no hi hagi cap xassis de reserva, però igualment crec que realment penso que com a tal la decisió sí que l'entenc, perquè tu el que busques al final és maximitzar el rendiment i doncs Alex Albon està molt per sobre de Logan Sargent. No obstant això, el que dic crec que és molt dur, no, per Logan i no crec tampoc que sigui just per ell. Doncs sí, una decisió complicada, delicada i que veurem perquè pel Gran Premi de Japó les coses encara no estan massa clares. Ja han dit que el tercer cotxe, el tercer xassis, no estarà llest i que s'haurà de reparar el d'Àlex Albon per intentar tenir els dos cotxes en pista. En cas, tenen temps, realment, són 2 setmanes, tenen temps per arreglar-lo, però si es donés el cas que no arriba aquest segon cotxe a estar llest, Logan Sargent segurament ja s'ha quedat bastant evident que es perdrà una segona cursa consecutiva en aquesta Fórmula 1 de 2024. Williams, com hem dit, tot i prendre aquesta controversa decisió, no va aconseguir cap punt. Qui ho va fer, com tu bé has dit, ha estat RB, amb Yuki Tsunoda, que va acabar quedant amb la sanció d'Alonso en 7a posició, però a part, RB ja sempre ho hem dit, no? Que està un passet endavant d'aquests equips segurament, tot i així encara no s'acaba de destacar, i amb un Ricciardo, que podríem també parlar bastant d'ell i del seu paper, però sobretot destaco les posicions de Haas. No sé com has vist tu aquesta doble puntuació de Haas, però tornen a demostrar que aquest any van una mica millor. Sí, jo des del principi ja he vist grans coses, no? Al final, bueno, en classificació, l'any passat Hülkenberg sobretot sempre treia algun bon resultat, no? Però en cursa, doncs, la gran degradació que patien doncs, els hi feien sempre estar darrere, no? I la veritat és que aquest any a classificació van millor, no? Perquè de fet Magnussen també està aconseguint millors resultats que l'any passat i ja a les curses també, no? I a sobre, sí, és veritat que els dos Mercedes estaven fora, però no obstant això, la part final de la graella l'estàs liderant, no? Perquè estàs per davant de l'equip Stake, no? De Williams, en part de l'equip RB, per tant estàs en una bona posició i això fa que qualsevol cosa que passi davant doncs tu et pots beneficiar molt per aconseguir aquests punts que estan molt cars, no? Jo ja ho vaig comentar en un programa passat, que igualment, òbviament, en el cotxe no haurà tingut res a veure, però crec que la decisió, bueno, la que Stevie Komatsu, no? Com a team principal, jo crec que és molt positiu per al projecte i crec que ha capgirat una mica la situació de l'equip, perquè jo crec que amb Steiner doncs, els veia una mica estancats, no sé si seria la millor paraula, però crec que ara el projecte doncs, potser sí que va agafant forma, no? I comencen a sortir resultats i la veritat és que és molt interessant i molt positiu, no? De cara a la resta de temporada, no? Que si ara mateix ja estan aconseguint fer el que per ells són resultats molt importants i molt bons, doncs qui sap, no? Que poden aconseguir al llarg de la temporada. Una situació que xoca bastant amb altres equips com Alpine. Tercera cursa, tercer cap de setmana amb 0 punts i amb la sensació que aquest equip no aixecarà cap aquesta temporada, que aquest equip va segurament de capa caiguda cap al fons de la graella i que tenen 2 pilots que teòricament eren dels més competitius, dels més prometedors en els anys enrere, després de grans actuacions tant un com altres. Recordem que els dos van guanyar la seva primera
victòria en els darrers anys i que segurament veurem si volen continuar amb Alpine la propera temporada. Perquè realment crec que de tots els de sota és el que pitjor pinta fa. No sé com ho veus tu. Penso, Eric, que moltes decisions que s'han pres durant els últims anys, no, en termes de l'estructura de l'equip i gent que formava part d'ell, no, i alguna gent que ha marxat o l'han fet fora, crec que està afectant molt el projecte i també penso doncs, en què tot el que vam viure, no, amb Fernando Alonso i Oscar Piastri, no, que en l'equip alpina es va quedar sense ells, doncs crec que tampoc és positiu per l'equip, però és això, penso que moltes sortides estan afectant el projecte, no, i que també a l'inici de la temporada crec que l'enginyer d'aerodinàmica penso que també va sortir de l'equip, doncs això no beneficia res, no? Al final es va comentar, no, que havien fet un canvi en al fer el cotxe, no, que era un disseny completament diferent a l'any que ve, l'any passat, i que això, òbviament, faria que ells estiguessin, doncs, que fos un inici dur, no? Però sí que és veritat que jo tampoc penso, com tu bé has dit, que surtin d'allà, no? No penso que per molt que hagin començat amb aquest disseny diferent, dubto que durant el pas de les setmanes doncs, vagi a millor i això crec que serà una temporada diferent i molt complicada per ells i és això, veurem què passa de cara a l'any que ve, no? Perquè crec que el projecte s'està venint avall. Sens dubte, crec que és la cara més negativa d'aquest inici de campionat de Fórmula 1. Veurem com evoluciona el PIN. Realment Adrià, hem repassat ja tota la graella, tot el Gran Premi d'Austràlia, ha donat per moltes coses. Ha arribat el moment d'allò que ens agrada tant aquí, és de fer aquells pronòstics de cara a les properes curses. Què tenim? Tenim Gran Premi de Japó, si no em va falla la memòria, del 5 al 7 d'abril. Sí, això és la setmana vinent. Una pista una mica fora de lloc, no? per així dir-ho d'alguna forma, perquè recordem que sempre estan aquí els mesos entre setembre i octubre. Ara, doncs, per logística, suposo, l'han col·locat ara al mes d'abril. Després ens n'anem a Xina, que portem anys des de 2019, si no em falla la memòria, sense trepitjar. Gran Premi de Japó, Suzuka, mes d'abril, condicions diferents, però tinc la sensació que és un circuit que segurament s'adapti al peu de la lletra a Red Bull. Sempre ha estat així en els anys que Red Bull ha dominat la Fórmula 1 i podríem potser esperar, no sé com estarà el temps per allà a Suzuka en els mesos de primavera. Sí que sé que per allà al setembre-octubre sempre hi ha aquells tifós, aquells ciclons que acaben fent a vegades de curses en pluja una mica més entretingudes. No sé com estan les coses en aquest sentit, però haurem de fer el pronòstic. A l'Arnau ja li preguntarem que ja digui alguna cosa aquests dies, però què en penses d'aquest Gran Premi de Japó i quin és aquest top 3 que esperes per la propera cursa de Fórmula 1? Però, primer, pel que he vist, o el que diuen de moment és que hi haurà pluges, però al final són 2 setmanes, o sigui que al final queda molt. Queda molt i això pot canviar completament. Llavors jo ara ho faré en una situació normal. Fico primer a Verstappen, segon a Carlos i tercer a Leclerc. Verstappen, Carlos, Leclerc. Molt bé, Adrià. Jo... és que Japó, ho penso, i Japó, és que sinònim de Verstappen ja els últims anys ja no veig una altra possibilitat pràcticament. Però aniré una mica més enllà, va, i ja que has dit això de la pluja, passarem perquè caigui una mica d'aigua i sigui una mica més moguda la cosa. Però posaré Charles Leclerc en primer lloc. Verstappen en segon, no ens fliparem tampoc. I posaré Norris en tercer. Molt bé, doncs ja tenim els pronòstics. Com hem dit, a l'Arnau ja li consultarem aviam què en diu al respecte, però
Ja hem acabat del Gran Premi d'Austràlia. Sí que volia comentar amb tu una última cosa respecte a la Fórmula 1, i és que ja comencen aquests mesos de silly season, aquests mesos de s'abullir una mica el mercat de pilots, i sí que bé que són tots rumors a dia d'avui. Ens encanten els rumors, en veritat. Tot el que va sortint per Twitter, per diferents mitjans de comunicació, però realment destaquen dos, especialment, que xoquen molt. Primer, que tot aquest episodi de Red Bull, que encara no sabem com acabarà, però que ja se posa en dubte la continuïtat de Max Verstappen, inclús pel proper pròxim any de 2025. Jo personalment crec que seria una tonteria marxar de Red Bull el proper any. Sí que ho veuria amb bons ulls de cara a 2026, si realment vol fer un canvi de cicle, un canvi d'equip. Però bueno, bé, es diu això, que Verstappen podria estar veient amb bons ulls anar-se'n a Mercedes. També Mercedes, com hem comentat abans, posen a Carlos Sainz, però és que a part també tenim aquí lloc que teòricament és de Verstappen a Red Bull, i si no és aquest, serà el de Checo Pérez, que veurem si continua o no, però sembla difícil que vagi a seguir. I tenim dos noms també sobre la taula, que són els de Fernando Alonso i Carlos Sainz. Què en penses d'aquests rumors? Creus que algun es pot acabar fent realitat? Jo, personalment, veig les coses difícils, o almenys impressionants, perquè si realment acaba passant algun d'aquests moviments, pot generar un efecte dominó i acabar succeint algun dels altres i tenir uns fitxatges aquí de cara a l'any vinent prometedors, si més no, no? Sí, sí. Primer parlant de Carlos, crec que al final amb tot el que està demostrant, no, i tot el que hem comentat, penso que tant Mercedes com Red Bull segur que estan allà pendents d'ell i no veuria gens descabellat que acabés en qualsevol dels dos. Potser més fàcil Mercedes, perquè no sé fins a quin punt Red Bull no renovarà Pérez, però crec que és possible perfectament. Però sí, de cara a Alonso, jo crec que veient com està Mercedes ara mateix, jo, o sigui, si fos ell, ficaria per davant quedar-me a Aston Martin, si en el cas de que es plantegés anar-se a Mercedes o pogués anar-se a Mercedes, però sí que si aquest mitjà alemany, que ja altres cops ja es veu que la informació que diuen és bastant precisa, no? Si el que es comenta és cert i Pérez, doncs, Red Bull no deixaria, no renovarà a Pérez i Horner, que sempre ha volgut treballar amb Alonso, si això és veritat, doncs de cara al 2025, al final Alonso el que ell vol, jo penso, i el que més li interessa és rendiment instantani, no? Perquè un projecte com el d'Aston Martin de llarg termini no sap si Alonso quant temps li queda i si podrà beneficiar-se d'aquest projecte. Per tant, si això és veritat, òbviament jo hi aniria de cap, però penso que no sé si això passarà, no? Perquè al final portem molts anys amb aquesta dupla de Verstappen-Pérez. Jo penso que Verstappen es quedarà, o sigui, se'm fa molt estrany i no m'ho acabaria de creure si se'n va, i com tu has dit ara mateix, perquè al final és un moment brutal per Red Bull i, com has dit, seria una tonteria. De cara al canvi de reglament sí que ho veuria més lògic. I per la part de Pérez, jo crec que sí que pot passar, perquè al final el rendiment que està mostrant no crec que sigui l'òptim i, òbviament, per què no, Alonso doncs, pot ser una molt bona opció. No? L'únic que sí que és veritat que juntar Verstappen i Alonso, tot i que es portin molt bé, i els juntes amb un mateix equip, igual que amb Leclerc i Hamilton, no sé com acabaria, però penso que pot ser un gran repte per l'Astúria, sens dubte. Jo ho penso i pensar la temporada vinent, un Verstappen Alonso Red Bull, un Leclerc Hamilton a Ferrari, un Sainz Russell a Mercedes i la parella McLaren que continuarà de Norris Piastri, podríem tindre 5 equips o 4 equips molt potents de la Fórmula 1. Tot i això ho haurem d'anar seguint perquè segurament en els propers mesos tindrem moltes més novetats, molts més rumors i els comentarem aquí. Ara, per anar ja acabant, volia repassar amb tu també breument la Fórmula 2 i la Fórmula 3,
que encara que, bueno, és recent, no? És de l'any passat només que viatgen a Austràlia, és un circuit que no era dels tradicionals en aquestes categories, han corregut també aquest cap de setmana i repassar sobretot l'actuació dels pilots catalans que tenim en aquestes dues categories. Primer en Fórmula 2, doncs, bueno, hem tingut doble victòria realment de Hadjar, del company de Pepe Martí. La primera li van treure precisament pel que anàvem a comentar, que és que va fer fora de pista el seu company, a Pepe Martí, en plena recta, en plena sortida i portant-se també per endavant a Bortoleto, una acció que al final doncs, li va causar una penalització i que va acabar sense poder guanyar la cursa sprint. Sí que ho va fer amb bastanta autoritat el diumenge, i un diumenge on Pepe Martí doncs, no va acabar tampoc de tindre el millor dels seus dies, va acabar en 13a posició. En el cas de la Fórmula 3, doncs, bueno, vam tindre també curses bastant entretingudes, un Mari Boya que va quedar quart a la carrera sprint i que el diumenge doncs, també va puntuar amb la 7a posició. Els dos estan dintre del top 10 en el campionat i amb uns campionats que bueno, avancen i que seguiran en els propers mesos quan ens anem apropant cap a Europa. Però realment no sé com has vist tu aquestes dues categories amb les actuacions dels pilots catalans, que potser no han estat de les millors. Sí, un Mari Boya que comença a adaptar-se a aquesta categoria i portant el Campos a la zona més alta, almenys a la zona de punts, que no és fàcil en Fórmula 3, i un Pepe Martí que trobo que no acaba de tindre la millor de les sorts en aquestes dues últimes proves de Fórmula 2. Sí, Pepe Martí, no? Que se li dona bé a Albert Park i que és això, crec que no li està, tal com va començar superbé a Bahrein, no? Amb aquest doble podi, crec que tant a Jeddah i sobretot aquí a Albert Park, doncs la sort no ha estat amb ell, no? Al final, a la primera cursa no té cap culpa, no? de tot aquest incident, perquè Hadjar es focalitza en un altre rival i no veu a Pepe i se l'emporta. I per altra banda, sí que és veritat que a la cursa del diumenge Pepe va tenir una sortida a pista, però sí que és veritat que el Virtual Safety Car tampoc li va venir gens bé, no? I també va condicionar bastant la seva cursa. No? Al final, crec que Pepe ha demostrat ja en el primer Gran Premi el que és capaç de fer en aquesta categoria tan complicada i crec que això està sent mala sort. Per tant, crec que és això, sent el primer Gran Premi va poder fer això, en condicions normals doncs seguirà rendint al màxim nivell i ho farà genial. Per altra banda, Mari Boya crec que ja s'està consolidant bastant i crec que ha sigut un cap de setmana molt positiu. Sí que és veritat que a la cursa sprint va perdre algunes posicions, que sortia molt endavant, però va aconseguir acabar quart, que és un gran resultat, i a la cursa del diumenge va aconseguir quedar setè, que també són punts molt, molt importants per Campos Racing. Jo crec que, en general, el seu cap de setmana el veig positiu. Al final has puntuat en les dues curses i penso que segur que en el seu cas s'anirà de menys a més, no? I el seu rendiment cada vegada serà millor i podrà començar a ser un pilot molt present, no? En les posicions de punts. Doncs sí, realment no et falta raó amb tot el que has dit. Veurem l'evolució d'aquests dos pilots dintre de les categories inferiors de la Fórmula 1. Veurem també com avancen aquests campionats, perquè sens dubte encara queda molta teca per tallar. Però també, ja per anar acabant, volia repassar també el Mundial de Motociclisme, MotoGP, que vam tindre també pues, un cap de setmana bastant entretingut. Gran Premi de Portugal, vam tindre primer triplet, no, el primer triplet en bastant de temps, però el 40è triplet espanyol de Mundial de Motociclisme amb les victòries de Jorge Martín en MotoGP, d'Aaron Canet en Moto2 i de Dani Olgado en Moto3. Un fet històric, sens dubte, i que fa veure que els pilots de casa van amb força amb el Mundial de Motociclisme, no? I repassant així breument, ja abans d'acabar, la cursa de MotoGP va ser entretinguda i a mi, jo no sé tu, Adrià, però a mi cada vegada m'agrada més MotoGP, ho he de dir.
perquè està molt entretinguda. En la cursa sprint vam tindre victòria de Viñales. No victòria a nivell general, però sí que és la primera vegada que guanya